Aquest 11 de setembre és més important que mai que els sobiranistes d'aquest país ens manifestem i ens mostrem junts perquè la pressió que està fent l'estat espanyol sobre la llengua i la cultura d'aquest país és ja bastant insuportable i només és l'aperitiu del que tindrem els propers anys. Per tant, Esquerra s'adhereix i promou la marxa de torxes que es farà dissabte a la nit i, a més, celebrem que el logo sigui el mateix que ja es va decidir l'any passat, que era un lema unitari i acceptat per tothom, com és Som una nació, nosaltres decidim. Més que mai, som una nació, més que mai ens hem de posar les piles perquè hem de decidir què volem fer. Des de GERC també us inviteu a la nostra Fira Floral, que es farà el dia 10 a les 7:30 al Roser. I també ens adherim al manifest, per tant també anem a la marxa de torxes i esteu tots convidats.